La Paeria de Balaguer ha tret a licitació el contracte de serveis per a la redacció del projecte bàsic i executiu per a la millora i adequació de la plaça de Sant Salvador i de la plaça del Jutge. El pressupost de la redacció del projecte és de 37.500 euros, mentre que els treballs s'estima que costaran més de 400.000 euros. Un cop s'hagi decidit el despatx guanyador de la redacció del projecte bàsic, tindrà uns 3 mesos aproximadament per presentar-lo. L'actuació prevista planteja l'arranjament integral de totes dues places i el seu entorn. També se substituirà tot l'enllumenat públic dels carrers adjacents. Les que actualment no compleixen amb la normativa vigent, tenint en compte que Balaguer està dins de la zona denominada Starlight. Així mateix es preveu renovar tot el paviment i habilitar una xarxa de clavegueram de pluvials amb una connexió directa al riu Segre. Actualment, en l'espai públic es permet l'aparcament de vehicles, però la voluntat de la Paeria és limitar aquestes places d'aparcament i dotar l'espai públic de mobiliari urbà i vegetació per tal de crear un espai més agradable tant pels propis veïns com pel turisme de la ciutat. En aquest sentit, parlen de la possibilitat d'eliminar alguna plaça d'aparcament en funció de com evolucioni el projecte i tenint en compte que aquest contempla també delimitar la zona de l'antiga església de Sant Salvador, amb la qual cosa es vol conservar i posar en valor el patrimoni de la ciutat.